Llegiré un fragment de Pedra de Tartera, de Maria de Barbal, una novel·la Premi Joan Ruyra i Premi Joan Crescells. És la història d'una dona del Pallars, una noia de pagès, que ve a Barcelona a treballar de minyona, com tantes altres. Barcelona és una casa on les finestres no donen al carrer. Miren al vestíbul de l'edifici i a l'ascensor del servei. Barcelona és tot a una hora. Quan no ha arribat és massa aviat. Quan ha passat aquella hora ja és massa tard. A 8:15 obrir la porta. A 8:00 encendre la calefacció a l'hivern. A 10:00 donar les claus de la dona de fer feines del segon tercera. A 12:00 repartir la correspondència. A 9:00 recollir les escombraries i a 10:00 tornar a tancar. Barcelona és el cel lluny i els estels espantats. És un cel humit i una pluja molt grisa. Barcelona és no conèixer ningú, només els de la família, i de vegades sentir parlar per unes estranyes paraules. És oblidar el so dels animals a casa per veure passar gossos encadenats cap al tard. Barcelona és un pa petit que s'acaba cada dia i és llet d'ampolla, molt blanca, sense nata i amb un gust primet. Barcelona és un soroll sense paraules i un silenci pastós ple de records concrets.